Hola, sóc en Guillem Godoy, professor de Programació 1 i vaig a fer un dels exercicis de la llista del jutge de la part de structs. Per tant, ens trobem en aquesta llista i concretament vaig a mirar de resoldre aquest exercici, paraules repetides. Bueno, hi ha un enunciat que al meu entendre costa una mica de copsar. Diu, hem de fer un programa que, donada una seqüència de paraules, calculi quants caràcters tenen en total les paraules que apareixen un cop, quants caràcters en total les paraules que apareixen dos cops i així successivament. Hi ha diversos casos. D'acord. I bueno, per cada número X de possibles repeticions, hem d'escriure la quantitat total de caràcters sense comptar repeticions de les paraules que apareixen X cops. Bueno, mirem-nos un exemple per veure-ho més clar. En aquest joc de proves tenim com dos casos diferents. Val? Al principi de cada cas, fixeu-vos que cada cas ocupa una línia i al principi tenim el nombre de paraules que venen després. Vale. Llavors, per exemple, en aquest cas, fixeu-vos, la paraula Z apareix en total 4 vegades. La paraula AB apareix 2 cops. La paraula DDD apareix una sola vegada. La paraula YY apareix 4 cops. La paraula X apareix una sola vegada. Bueno, hi ha dues paraules que apareixen un sol cop, que són aquesta i la paraula X. D'acord? En total, el nombre de caràcters que ocupen són 7, no? Val? És per això que paraules que apareixen una sola vegada en total ocupen 7 caràcters. Paraules que apareixen dos cops. Bueno, aquestes eren AB, d'acord? I qui més apareixia dues vegades? Ningú més. Val? Per això, paraules que apareixen dues vegades ocupen dos caràcters només. Fixeu-vos que AB, aquí tenim dos caràcters i aquí dos caràcters més, però són de la mateixa paraula. Com que ens han dit que no hem de comptar repeticions, doncs tenim un 2. I paraules que apareixen 4 cops, tenim la Z, que ocupa un caràcter, i YY, que ocupa dos caràcters. Val? La suma de tots dos, 1 més 2 és 3. D'acord? Bueno, suposo que s'entén la idea. Anem a intentar resoldre això. Fixeu-vos que d'alguna manera primer necessitaria més o menys calcular cada paraula quantes vegades apareix. Fixeu-vos que no necessàriament una mateixa paraula apareix consecutivament. Llavors el que faré primer serà ordenar la llista de paraules d'entrada alfabèticament i d'aquesta manera jo tindré ja les paraules que són iguals consecutives. D'acord? Així podré d'alguna manera averiguar quantes vegades apareix cada paraula. I a posteriori ja veurem què més hem de fer per acabar de resoldre l'exercici. Molt bé. Com que haurem de tractar amb paraules o mots, doncs incloc string, però a part també incloc vector, perquè tindrem una llista de paraules que
emmagatzemaré en un vector de strings i a més hem dit que voldrem ordenar, no? Per tant, un clock algorithm. Llavors, ens han dit que tenim un nombre arbitrari de casos, o bueno, més d'un cas, possiblement. I que per cada cas, al principi, em diuen quantes paraules hi ha. Llavors, llegiré aquestes paraules. I com hem dit fa un moment, el primer que ens interessa és ordenar-les. A fi de tenir juntes paraules que són iguals, no? Per tal de veure quantes vegades apareix, no? Val? Està clar que farem un recorregut sobre B baixa. En aquest cas és N, el nombre d'elements. I quin és l'objectiu? Doncs, bueno, com deia fa un moment, cada paraula averiguar quantes vegades apareix, no? Però a posteriori, a més, haurem d'agrupar d'alguna manera aquelles paraules que apareixen un mateix nombre de vegades, com aquí era el cas de, per exemple, aquesta d'aquí i aquesta, no? Perdó, X i 6Ds, apareixen una sola vegada, d'alguna manera les he d'agrupar i sumar les seves longituds, no? O sigui, que d'alguna forma el que m'interessa és, per cada paraula diferent, guardar quantes vegades apareix i quina és la seva longitud, no? Això és com una mena d'informació que a mi m'interessa. El que vaig a fer és calcular com una mena de vector d'informacions, on cada informació em diu per una paraula diferent quants cops apareix i quina és la seva longitud, val? O nombre de repeticions i longitud. Val? Per tant, em creo un struct que li diré info, per exemple, d'informació, amb dos enters. Longitud, o potser mida, i repeticions. D'acord? I de moment calcularé com un vector d'informacions. Diguem-li, per exemple, vinfo. Val? Al principi no sé quantes n'hi ha, potser ho podria precalcular si vull evitar fer pushbacks, però això seria com bastant antinatural, no? Ens permetrem, en aquest cas, fer servir pushback. I jo vaig recorrent, aquí fixeu-vos, estic fent un recorregut del vector B baixa i m'interessa tractar independentment cada paraula diferent, no? Per exemple, al principi de tot, si jo estic al principi, o, en cas contrari, si ja estic al mig del vector, però la paraula actual és diferent de l'anterior, en qualsevol d'aquests dos casos, jo estic dins del vector al principi d'un segment de la mateixa paraula. O és la primera vegada que jo veig aquella paraula, no? Perquè o bé estic al principi o aquesta paraula és diferent de l'anterior, no? És la primera vegada que veig la paraula actual, no? Llavors, m'interessa comptar quantes vegades jo veig aquesta paraula. Per tant, vaig a fer aquí dintre un nou recorregut. Val? Per exemple, bueno, us faré servir una variable J que des d'ahir anirà avançant mentre jo vagi veient la mateixa paraula. És a dir, mentre, òbviament, no arribi al final i V de J sigui igual que V d'ahir, incremento J. Val? Fixeu-vos, tinc la I, poso la J igual que la I i la vaig desplaçant mentre vegi la mateixa paraula. Quants passos hauré donat? Tants com
vegades jo veig la mateixa paraula, no? Per tant, el nombre de vegades que m'he desplaçat és el nombre de cops que apareix la paraula a la posició ièsima, no? Val? I per tant, j menys j és aquest nombre de vegades, no? Val? Per tant, en aquest punt em podia declarar una informació, d'acord? I el nombre de repeticions és justament j menys j. I quina és la longitud de... O n'hi hem dit mida, no? Quina és la mida d'aquesta paraula? Doncs la mida de V de I, no? Per tant, la mida de l'string de la posició ièsima, no? Molt bé. Doncs aquesta informació que acabo de calcular l'afegeixo a VInfo. En el vector d'informacions, no? D'acord? Molt bé. Fixeu-vos que un cop això ha acabat, un cop hem arribat a aquest punt, VInfo té per cada paraula diferent la seva mida o longitud i el nombre de repeticions. Fixeu-vos, a més, clar, algú podria dir, ostres, aquí tenim un bucle i aquí dintre tenim un segon bucle, no? Algú li podria fer la impressió que amb aquest esquema, aquí tenim... Aquest esquema té cost com quadràtic, no? Perquè hi ha com un doble bucle, no? El que passa és que, fixeu-vos que aquest recorregut es fa, o aquí es fan tants passos com vegades apareix una paraula. I jo entro aquí la primera vegada que apareix aquesta paraula, no? Per tant, en total, el nombre de passos que es fan comptant tots aquests dos bucles o totes aquestes instruccions és lineal, no? D'acord? Per tant, aquest és un esquema bastant còmode i bastant raonable, no? De cara a calcular això. Bueno. Llavors, com dèiem, arribats a aquest punt, VInfo té una llista de parelles o d'informacions, mida i repeticions, no? El que passa és que en el meu exercici em demanen pels que tenen una repetició haig de sumar les seves mides. Pels que tenen dues repeticions haig de sumar les seves mides i així successivament, no? Per tant, sembla que hauria d'ordenar el vector d'informacions per repeticions, no? Primer m'interessen els de repetició, els d'una repetició, després dues repeticions i així successivament. D'acord? Per tant, faré aquí una ordenació de VInfo amb quin criteri? Amb un criteri de comparació. Oh, m'ha saltat de línia. Amb un criteri de comparació que què serà? Doncs, com comparo les informacions? Vale, aquí ho puc deixar així o guanyant una mica d'eficiència, potser en aquest cas gens, podem rebre aquests paràmetres com a referència constant. Llavors, m'interessa que les informacions, o sigui, que una informació em vingui abans si el seu nombre de repeticions és més petit, no? D'acord? Val? D'aquesta manera, si jo faig una ordenació usant aquest criteri de comparació, fixeu-vos que abans em venen les de menys repeticions, per tant, al principi tindré les d'una repetició, després les de dos, etc. Val? Que és justament l'ordre que m'interessa de cara a anar produint aquesta sortida. No? Vale? Per tant, després d'aquesta instrucció ja les tinc ordenades com a mi m'interessa i ara les aniré recorrent.
Molt bé. Fixeu-vos, a mi m'interessa tractar conjuntament primer totes les que tenen una repetició, totes les que tenen després conjuntament les que tenen dues repeticions, etc. No? Per tant, el nombre de repeticions d'alguna manera són m'indica com el bloc del vector Binfo que m'interessa considerar a cada cas. No? Val? Però, similarment a abans, m'interessa començar a considerar un bloc o bé quan estic al principi o bé, en aquest cas, quan el nombre de repeticions actual és diferent de l'anterior, no? És a dir, si... Perdó. Si i és 0 o... És a dir, si estic al principi o el nombre de repeticions, salto perquè no... El nombre de repeticions coincideix, perdó, en aquest cas seria, és diferent. Si de cas vaig a... Això em saltarà de línia. Faig la finestra molt petita de cara que es vegi la lletra gran en aquest vídeo, però bueno, al final pago les conseqüències, que és que no m'hi cap. Fixeu-vos, si o bé estic al principi o bé el nombre de repeticions és diferent de la posició anterior, vol dir que estic al principi d'un bloc d'elements que fan referència al mateix nombre de repeticions, no? D'acord? Llavors, podem procedir més o menys com abans, no? Potser en aquest cas estem fent un esquema molt semblant aquí, no? Potser ara no necessito... Abans he necessitat tenir la variable j fora de cara a poder fer aquesta resta, no? Perquè era el que em calculava abans quin era el nombre de repeticions, no? Bueno, abans m'ha sortit així a l'hora de programar. En aquest cas, el que m'interessa és anar sumant les mides, no? Val? És a dir, jo puc fer un recorregut igual que abans, eh? Comença la J des d'ahir i vaig avançant mentre no arribi al final i, bueno, en aquest cas, és a dir, no arribo al final i, en aquest cas, el nombre de repeticions coincideix amb, perdó, seria, mentre... El que indexem amb J té un nombre de repeticions igual al que indexem amb I. D'acord? Doncs avancem la J. I a mesura que anem avançant, què haig d'anar fent? És a dir, fixeu-vos que amb aquesta J estic recorrent tots aquells elements, els elements del bloc, que tenen mateixa quantitat de repeticions que l'element indexat per I. I què haig de fer amb tots aquests elements? Doncs anar sumant les seves mides, no? Perquè al final aquest valor que escrivim és la suma de mides, no? Val? És a dir, m'interessa tenir una variable suma i sobre suma hi haig d'anar afegint la mida, no? Això, suma és la suma de mides. Un cop això acaba, el que m'interessa escriure és nombre de repeticions, seguit de dos punts, seguit de la suma de les mides d'aquests elements que tenen aquest nombre de repeticions, no? Per tant, és vinfo d'i punt repeticions, seguit de dos punts, seguit de la suma, no? Tota aquesta suma. I, finalment, un salt de línia. Fixeu-vos que, bueno, això ens anirà tractant cada bloc de diferent nombre de repeticions i quan el joc de proves acaba encara tenim un salt de línia de més, no? Almenys és el que això sembla aquí. Per tant, al final d'aquest bucle encara ens falta fer un salt de línia per acabar la sortida del cas actual. Bé, anem a comprovar si això ens funciona.
primer si compila. Sembla que sí. I anem a veure si amb aquest joc de proves públic obtenim la sortida esperada. He acabat escrivint un munt de salts de línia i res més. Això vol dir que tenim una o més errades. Anem a fer primer una petita lectura, a veure si m'he deixat alguna cosa. Estem llegint el nombre de casos, la N, llegeixo l'entrada, la ordeno i calculo el vector d'informacions. I estic afegint l'element. Bueno, la veritat és que fins ara no he vist un problema. Aquí ordenem segons el criteri de comparació. Anem a fer el següent. Abans de seguir, en aquest punt vaig a mirar de comprovar si les informacions que hem calculat són correctes, val? O, per exemple, si en aquest punt la mida i les repeticions que obtinc són correctes, d'acord? A més, bueno, pel que he vist, he escrit un munt de salts de línia. Veig que el meu salt de línia està... aquí... Bueno, però això està bé, no? De fet, tots aquests salts de línia potser concorden amb... De fet, no sé si concorden. Aquí tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6... Bueno, em sembla que en tinc més, eh? De moment procedim. Miraré de escriure de moment aquesta informació intermitja calculada. Si de cas aquí, perquè no continuï calculant la resta, només per veure si fins aquí hem calculat bé, escric un continue. Això el que fa és aturar. És a dir, la instrucció continue el que fa és, dins d'aquest bucle, el que fem és saltar al cas següent, d'acord? Nosaltres aquí hem fet la nostra lectura del cas actual. Haurem escrit la informació de mida i repeticions per cada bloc de paraules repetides, d'acord? I el que li estic dient és, si us plau, no continuïs executant les instruccions següents, salta fins aquí, val? Simplement per veure si... perquè no em faci un munt de salts de línia, només vull veure... no estem escrivint res, per tant, està clar que tenim un problema abans, no? Aquí tenim la lectura... Llegim casos, tenim la lectura de la N, llegim el vector d'entrada. Vaig assegurar que efectivament l'estem llegint. Cada cop estic sospitant que... escric simplement els elements que llegeixo. Sospito que tinc un problema més cap al principi. Ni tan sols això. Sembla com si no estiguéssim llegint absolutament res. Aquest és el nostre input. Potser quan he fet la pròpia còpia de l'input... Sembla que he comès un error. No m'estan donant quants casos tinc. Simplement tenim un nombre arbitrari de casos i d'aquí ve tot el problema, no? O com a mínim part del problema. Aviam si està passant alguna cosa més. És a dir, no tinc un nombre de casos
sinó que tinc un nombre indeterminat de casos i mentre em trobi en un cas, doncs continuo o vaig fent, no? Vale. Si de cas, tornaré a provar-ho tot sencer. Així que elimino el continue i l'avís que havia posat. Bueno, m'he oblidat d'eliminar també, aquí tenia un altre avís, no? Que era escriure les paraules que anava llegint. Molt bé. Bueno, aparentment el que estic donant com a sortida és molt semblant al que tenim aquí. Com a mínim no hi veig així a simple vista una diferència, per tant, ara sí que ho donarem per bo. D'acord. I vaig a provar aviam què li sembla al jutge. Val, repetides. Enviem. Val, ara m'està trigant una mica a fer aquest judici, obtenir el veredicte. Molt bé. Tenim un veredicte d'acceptació. Volia fer un petit comentari, igual que havia fet en altres vídeos. Aquí hem definit una funció de comparació, però hi ha una alternativa, que és, en lloc de definir-la, no diem res, per tant, s'ordenarà el vector V baixa amb el que ja ha definit per defecte per l'operació de menor respecte dels elements que estem comparant, no? Els elements d'aquest vector. El que passa és que els elements d'aquest vector són de tipus info i a priori no hi ha una funció de comparació definida a menys que nosaltres la definim, val? Això es pot fer així. Val? És a dir, si defineixo o sobrecarrego l'operador de comparació menor i el defineixo d'aquesta manera, llavors implícitament la funció sort descobrirà que ha de fer servir aquesta funció que nosaltres estem definint aquí, d'acord? Bueno, només per veure que no hem comès cap errada, simplement comprovem, tornem a compilar i executar i efectivament seguim obtenint el mateix resultat, d'acord? Molt bé. Doncs ara sí, ens donem per satisfets i ens veiem en el proper exercici.